Un dels objectius del Servei Català de Trànsit, el principal, és reduir la mortalitat. L'AP7 ha estat una autopista, una via, en la que des de l'alliberament dels peatges hem hagut d'intervenir moltes mesures. Conegudes són reduccions de velocitats, prohibicions d'avançar, increments de sancions vinculades a la prohibició d'avançar, formació, tantíssimes mesures que hem anat prenent a l'AP7. En particular, ara se n'incorpora una de nou al conjunt del país, que són unes antenes que permeten rebre informació del tacògraf dels diferents vehicles, dels vehicles passants, i per tant sabem la velocitat, el temps que porta circulant, si hi ha la targeta posada al conductor o no, si la targeta que porta el conductor diu que està descansant i potser està conduint, i per tant, quan s'atura el conductor, quan es fa el control, doncs estàs anant molt més a segur que probablement en aquell indret, en aquell moment s'està produint una infracció. Quin és l'objectiu? La seguretat viària, és a dir, la seguretat dels conductors i la seguretat de la resta de vehicles.